Alguns vinguts en el trenet que acostava la gent des dels diferents barris de Cardedeu cap al mercat. D'altres que comencen a fer el recorregut que passarà a ser l'habitual per realitzar les compres del dia a dia. Les famílies que es van acostar al mercat municipal van poder redescobrir el seu nou aspecte i comprovar la millora de les instal·lacions, així com també tastar els nous comerços que s'hi han ubicat. La canalla, però, estava més pendent de la manualitat que ens van proposar. Un got de plàstic s'havia de convertir en un fantàstic fanalet. El que primer calia decidir era el color d'entre els papers de seda. Després, trencar amb total llibertat aquests papers per encolar-los al got de plàstic. D'aquesta manera, cada nen li donava el toc personal al seu fanalet, ajudats, alguns, per pares i mares.